Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Junts per Tortosa va dedicar el primer dia de campanya per al 28M a fer un porta-a-porta pel barri del Temple. Més tard, durant el primer acte de la campanya, els de Meritxell Roger van parlar de les accions realitzades durant el seu mandat i també de noves propostes com la reforma de l'Avinguda Generalitat i l'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell. D'altra banda, Roger va valorar positivament la col·laboració amb l'Associació de Veïns del Barri del Temple. A més, Roger va tornar a reclamar que s'ha de respectar la llista més votada. Per Tortosa insistim que s'ha de respectar la llista més votada i hem vist la resposta, hem vist que tots estan dient que no la respectaran i que en definitiva tots els pactes són legals i que pensen que no s'ha de respectar la llista més votada. Considerem que això al final té la conclusió molt clara, que realment ja s'està treballant i que es farà un pacte fora del que volen els ciutadans de Tortosa i es farà un pacte més enllà de les urnes.